Benvinguts. Hola a tots i a totes, benvinguts. És un plaer donar-vos la benvinguda i estem ja avui a la quarta xerrada del nostre cicle de conferències innovades des del centre educatiu. Avui també dono la benvinguda a en Carles Perellada, que m'acompanya, i que ell us donarà una visió molt sensible amb moltes idees sobre la manera, les diferents possibilitats que ofereix la pedagogia sistèmica i la manera de treballar i apropar-vos als vostres centres educatius. Dir-vos també que la cinquena conferència serà el 12 de març i serà sobre les aliances per a l'èxit educatiu i no sabem encara si serà aquí o en un altre espai, però ja rebreu un correu electrònic. En Carles Perellada, us el presento, és mestre psicomotricista i terapeuta familiar. Terapeuta familiar des del punt de vista també sistèmic i també treballa al món de les constel·lacions familiars. És codirector de les formacions de pedagogia sistèmica a l'Institut Gestal de Barcelona, a la Universitat Autònoma de Barcelona, a la Universitat Rovira i Virgili i a la Universitat de Girona. I és cofundador de Connexions, que gestiona la xarxa de professionals i institucions vinculades amb la pedagogia sistèmica. Ell col·labora també amb l'ICE de l'Autònoma de Barcelona. Que disfruteu molt de la xerrada. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Disculpeu que tinc una mica la veu enrovellada perquè encara estic arrossegant un encostipat i espero que durant la tarda no sigui un inconvenient. Primer de tot, agrair a les persones dels serveis educatius que han fet possible que vingués aquesta tarda a conversar amb vosaltres. Conversar és un dir, seria fantàstic que realment poguéssim conversar, però suposo que vosaltres espereu que jo digui algunes coses i com que tenim un temps limitat, doncs probablement no tindrem molt de temps per fer aquest diàleg. Però tot i així penso que sí que podem aprofitar aquest temps per poder mirar alguna de les idees que la pedagogia sistèmica intenta desenvolupar. Dir-vos que aquest moviment de la pedagogia sistèmica a Catalunya neix fa uns 10 anys. En aquest moment estem celebrant la 10a promoció de la primera formació que es va fer a l'Institut Gestal i 10 anys són molts anys, és com una espècie de graduació per nosaltres. I amb el temps estem transformant, d'alguna manera, les primeres idees que nosaltres teníem sobre el que significa aquesta mirada de la pedagogia sistèmica. Cada vegada anem més cap a una idea, cap a una estructura de títol que va més cap al món de l'educació, cap al món de l'educació sistèmica multidimensional. En el futur segurament nosaltres ens definirem més en aquesta direcció. Creiem que l'àmbit de l'educació és un àmbit més ampli i li afegim aquesta idea de multidimensionalitat i jo crec que veureu per què al llarg de l'aportació, perquè d'alguna manera vivim en una època que tenim la sort de poder-nos mirar la realitat i poder mirar una sèrie de paradigmes emergents que estan desenvolupats des de molts punts de vista, des de moltes perspectives diverses. I jo crec que això ho enriqueix i en aquest sentit nosaltres ens sentim molt satisfets i contents de poder participar d'aquest moviment que és un moviment de la vida, que no és un moviment només de l'educació, sinó que és de tot el que està passant al voltant de la vida de les persones i de les comunitats. En aquest sentit, jo intentaré donar-vos 4 pinzellades en aquesta estona sobre quins són els aspectes més significatius en els que nosaltres treballem. Hi ha 3 idees prèvies. Una idea que és quasi bé la cloenda, de tota l'estona que avui estiguem plegats. Jo digués, m'agradaria que us emportéssiu una frase, una imatge, una idea, el que m'agradaria que us emportéssiu justament aquesta que us diré ara, i és que ens puguem mirar amb bons ulls. Necessitem crear contextos de comunicació, contextos de vida, contextos educatius en què les persones ens puguem mirar amb bons ulls. Un canvi de mirada canvia la relació absolutament. Aleshores, com ens organitzem, què fem, quines possibilitats tenim de realment generar aquest canvi de mirada. I és quelcom complex, però és realment possible.
Doncs aquesta seria una idea central. Què és el que ens convida a poder canviar la nostra mirada sobre les coses? Canviar la mirada sobre les coses que van bé, que són fàcils, amb les famílies que no hi tenim conflictes, amb els alumnes que se n'en surten, amb els col·legues que responen a les demandes que se'ls fa des de la institució, no té cap mèrit. És una cosa normal. L'important és realment poder mirar amb bons ulls a les persones, als infants, a les famílies, als col·legues que manifesten unes certes dificultats o que a vegades ens posen en situacions més complexes. És aquí realment on podem nosaltres comprovar si realment estem fent un canvi significatiu. Per tant, aquesta idea és fonamental. Aprendre a mirar-nos amb bons ulls. D'alguna manera, quan nosaltres mirem d'una altra manera, d'una altra forma a alguna persona, aquesta persona sent que hi ha alguna cosa diferent també en la relació i ella també canvia. I sempre tenim una discussió que és qui ha de fer el primer pas. El primer pas l'ha de fer aquell que té el nivell de consciència més gran, el que té més formació, el que té més disponibilitat. Sempre hi haurà algú que haurà de fer el primer moviment. I en aquest sentit, aquesta mirada, aquesta formació, aquesta perspectiva ens porta en la direcció d'empoderar-nos d'aquesta responsabilitat i ser capaços de fer aquest primer pas, sigui en el context que sigui amb les persones que sigui. Aquesta seria la primera idea. La segona idea té a veure amb els permisos. Una cosa que a nosaltres ens agrada molt treballar i té a veure amb el fet de ens podem donar el permís per encarar el futur amb tot el que tenim a les mans? I donar-se el permís de cara al futur vol dir mirar amb molt de respecte al passat. És com poder honrar el passat del que venim. Des del punt de vista de la pedagogia, nosaltres venim d'una història pedagògica, d'una cultura pedagògica extraordinària en el nostre país, per tant, ens inclinem profundament davant d'aquesta realitat. Som un país que ha viscut moltes experiències educatives, molts processos d'innovació, i per tant, mirar amb molt de respecte, honorar això, mirant què és el que tenim en l'actualitat, quines són els paradigmes. Només hem de girar-nos cap al passat per veure la riquesa de la que venim. Però el nostre objectiu és mirar cap al futur. Cada vegada que per alguna raó ens per una qüestió d'enyorança de que altres temps van ser millors o qualsevol àmbit pedagògic que valoràvem, és una forma de resistència. I a vegades no sentim el permís per encarar el futur. I els nostres alumnes, els infants, i els joves que nosaltres estem acompanyant necessiten que nosaltres estiguem absolutament mirant cap al futur, perquè el futur són ells. Si nosaltres encarem la nostra tasca com a mestres, com a educadors, com a acompanyants, com a pares i mares, arrelats no seria la paraula, massa, d'alguna manera, mirant massa cap enrere, aleshores no els podem acompanyar amb alguna cosa que és molt complexa i que té a veure amb les futures generacions. Les futures generacions hauran de resoldre situacions, hauran de viure d'alguna manera fets i hauran de resoldre conflictes que ara mateix nosaltres ni ens imaginem. No podem fer-ho amb les eines del passat. Les hem de fer amb les eines que tenim ara i amb les que possiblement tindrem en el futur. Per tant, aquesta seria una segona idea. I una tercera idea, com a marc inicial, té a veure amb que tot el que té futur avui en dia està vinculat a les xarxes. Ja no estic parlant només de les xarxes socials, per suposat, les coneixem i tenen un valor molt gran, sinó tot moviment que d'alguna manera tingui alguna possibilitat d'arrelar-se i de donar els seus fruits té que estar necessàriament vinculat a una xarxa. I això té a veure amb la idea de la comunitat. Hem de crear projectes comunitaris, hem de d'alguna manera fidelitzar-nos o dedicar esforços importants per crear complicitats amb les diferents parts que formen capaços de crear aquestes sinergies, l'educació anirà a una marxa molt lenta i no ens ho podem permetre perquè el temps i la vida evoluciona a una velocitat extraordinària. Per tant, mirar-nos amb bons ulls, donar-nos permís per encarar el futur amb tot el que es requereix en el futur i, per una altra banda, vincular-nos a tot el moviment de xarxes i de comunitat. Aquest seria, d'una manera,
Ara bé, concretament la pedagogia sistèmica o aquesta educació sistèmica multidimensional, quins són els grans eixos en els que dediquem els nostres esforços? Bàsicament en 3 direccions. Jo les enumeraré i diré algunes coses de cada una d'aquestes direccions. La primera, que és la que ens va moure, diríem inicialment, la que ens va crear una motivació molt, molt gran, té a veure amb la relació família-escola. Sabem que l'èxit dels nostres alumnes, dels infants i els joves que nosaltres tenim en els centres educatius, depèn extraordinàriament de la confiança que els pares i mares dipositen en el centre. I això no es pot fer d'una forma filosòfica o a través d'un protocol. Això només es pot generar a través de crear una comunicació d'alguna manera molt fluida entre el que les famílies viuen i el que l'escola desenvolupa. I en aquest sentit necessitem fer alguns canvis significatius. Vol dir que d'alguna forma nosaltres els donem la prioritat que els correspon a les famílies en el seu paper com a educadors primaris, inicials, dels seus fills i de les seves filles. Els pares són primers, són els més importants, són els protagonistes i nosaltres estem treballant al servei de la comunitat i dintre d'aquesta comunitat dels fills i filles d'aquests pares i mares. I això és una cosa que no és negociable. No és una qüestió que diguem a veure com ens organitzarem perquè els pares puguin participar una mica més a l'escola. No. És que l'escola és una institució dels pares. Això no vol dir que els pares organitzen l'escola, però sí vol dir que d'alguna manera els pares tenen que saber amb molta claredat què és el que passa, què és el que fem, com gestionem l'escola. I a més han de tenir l'oportunitat de conèixer, de viure no solament les portes i les informacions, sinó també d'alguna manera les entranyes del que succeeix dins dels centres educatius. Com ens organitzem per crear aquesta sintonia, aquesta complicitat amb les famílies? Aleshores, hem de poder entendre que ells són els protagonistes, són els primers, i també hem d'entendre, o hem d'acceptar, o hem de respectar, o hem de mirar, digueu-ho com vulgueu, que tots els pares i mares ho fan sempre el millor que saben amb els seus fills. I tornaria a dir-vos el mateix. Si es tracta de nens i nenes que més o menys se n'en surten, ningú posaria problemes amb aquesta idea. Però quan es tracta de nens que tenen unes certes dificultats o quan veiem que les coses no els hi van prou bé, aleshores comencem a resistir-nos. I no podem resistir-nos, perquè realment tots els pares i mares, a la seva manera, des del lloc on ho fan, ho intenten fer el millor que saben. I lògicament, algunes vegades s'equivoquen, algunes vegades no l'encerten, algunes vegades es confonen, però tot i així, en la seva intenció primera, la seva voluntat és fer-ho el millor que poden. I una altra idea important en relació als pares és que nosaltres hem de tenir la capacitat d'agrair-los que portin els seus fills a l'escola. Si no portessin els seus fills a l'escola o als centres educatius, no hi hauria escoles, no hi hauria mestres, no ens podríem dedicar a una cosa que ens agrada. No oblidem mai que en la primera oportunitat o tantes oportunitats que en tinguem, de donar-li les gràcies als pares i mares perquè ens donen aquesta oportunitat. No som nosaltres els que els fem un favor als pares, són els pares que ens fan un favor a nosaltres. És una manera de dir, jo parlo metafòricament, però d'alguna manera m'agradaria que poguéssim veure aquesta dimensió de que realment sense ells nosaltres no tindríem d'alguna manera cap sentit d'existència. Lògicament hi ha d'haver una contrapartida. Els pares també han de donar una resposta a l'escola per poder crear aquesta fidelitat, aquesta fidelització. Hi ha coses tan importants com dir, si els pares i mares ho esteu fent el millor que sabeu, lògicament els mestres, els professors, les professores, també ho fan el millor que poden amb els vostres fills i amb els seus alumnes. I aleshores això és una qüestió de reciprocitat. Ens hem de poder mirar amb bons ulls des d'aquesta dimensió. Després els pares haurien de poder mirar també dels centres educatius, que és el fet que els seus fills tindran molts mestres diferents. L'altre dia ho calculàvem i per un capmàs passem del 100. En els primers anys d'escolarització d'una criatura tindrà més de 100 mestres, més de 100 educadors i educadores. Aleshores, què els agradaria als pares?
que tots els mestres, aquests 100 mestres, o aquestes 100 mestres, fossin com aquella mestra que s'han creat en el seu imaginari o que els hi va agradar tant quan van fer P3 o quan van fer no sé quin curs. I lògicament, i això té una lògica, però és irreconciliable, perquè cada mestre és un món. I per tant, l'avantatge que té això és que les criatures viuran 100 a el que a ells els agradaria. I una altra idea important en relació als pares a l'escola és que d'alguna manera l'escola no pot fer-ho tot sola. És impossible. La quantitat d'encàrrecs i de demandes que l'escola ha tingut els últims anys és impossible de sostenir. Des de qualsevol cosa que no funciona educació viària, que tenim problemes de sobrepès, educació per la dieta, que tenim problemes d'agressivitat, educació per la pau. Bueno, està perfecte, però a l'escola, els centres educatius no es poden fer càrrec al 100% de totes aquestes demandes perquè superen de gestió que tenim d'entrada. Per tant, aquestes són algunes idees que ens ajuden a orientar com podríem focalitzar aquesta relació entre la família i l'escola, que és un preàmbul importantíssim. I en aquest sentit, nosaltres fem moltes propostes concretes, pràctiques, de treball a l'aula, en la que també estem d'alguna manera visualitzant com és la família, quines són les seves arrels, quina és la seva història, com aquestes criatures han arribat al món, quin ha sigut el seu procés, quina és la cultura d'aquesta família. És a dir, fem un treball institucional des del punt de vista de crear aquesta complicitat i també fem un treball pràctic, curricular, perquè la família senti que realment el que ella aporta en el centre educatiu té un valor per nosaltres i és un punt de partida importantíssim pel desplegament de les capacitats i els aprenentatges dels seus fills. Aleshores, aquest seria un petit mapa d'un dels temes inicials que nosaltres hem desenvolupat. Hi ha un altre tema que té a veure amb el treball en equip. Avui en dia sabem que aquest és el cavall de batalla de la majoria de centres. Amb moltes dificultats. Perquè igual que cada família és un món, cada mestre és del seu pare i de la seva mare. I aleshores tenim en una part la sensació que tenim la raó. Que les coses s'haurien de fer, que l'oportunitat això, que ens agradaria que passés tal cosa, i resulta que no vivim sols, sinó que formem part d'una comunitat, d'una organització, d'una xarxa de relacions. I aquesta xarxa de relacions implica un tipus de compromís i un tipus de dinàmica que permeti que realment treballem en una mateixa direcció. Treballar en una mateixa direcció no vol dir que estem tots d'acord amb allò que estem fent, sinó que ens posem al servei, estem disponibles a participar d'aquesta activitat comunitària sabent que el valor del nostre treball té a veure amb allò que aconseguim com a comunitat, no com a individualitats. I això ens remunta a aquesta idea de treball en xarxa, de treball comunitari. Aleshores, sobre el treball en equip podríem estar hores parlant, però hi ha un tema, hi ha un aspecte per nosaltres molt important que té a veure amb una cosa que denominem la intel·ligència transgeneracional. La intel·ligència transgeneracional té a veure amb saber quines són les peculiaritats de diferents parts de l'organització. Si vosaltres recordeu l'any que veu néixer i li sumeu 15 anys, us sortirà la generació sistèmica a la que pertanyeu. Feu un càlcul mental. L'any que veu néixer li sumeu 15 anys i us sortirà un número amb una desena. Aquesta desena marca la generació sistèmica. Hi ha gent d'aquí que és de la generació dels 60, hi ha gent que és de la generació dels 70, dels 80, dels 90 i segurament n'hi ha que són del 2000. Aleshores, cada generació
té una manera de ser, una manera de fer, una manera d'ubicar-se davant dels projectes, davant de les relacions, davant dels compromisos i com que estem interactuant tots a la vegada, si no generem un coneixement, una consciència de que cada generació té alguna particular, peculiar i diferencial, ens resulta difícil entendre's. Per exemple, la generació dels 70, ja heu fet el càlcul mental? Sí? Vale. La generació dels 70 és una generació que fa molts projectes. Sempre està pensant en projectes, anem a fer això, fem-ho l'altre. Mils de coses, perquè som una generació que hem necessitat distreure'ns una mica del pes de moltes coses que portàvem acumulades d'altres generacions. Aleshores, ens dispersem. La generació dels 70 és una generació que fa molta innovació, que s'interessa, que està apassionada pel seu treball, però som una mica dispersos. I aleshores perquè també venen de tota una història. Aleshores es troben un de la generació dels 70 i un de la generació dels 80 i segons com no s'entenen. El dels 70, els del 80 li diu amb el de 70, escolta, que ja has acabat la programació o que ja has fet tal cosa o ja has preparat la sortida, i el del 70 li diu, ei, no m'atabalis, que jo tinc moltes coses més importants que fer. Tota la part administrativa, tota la part de papers, tota la part més curricular, doncs la gent del 70 no ens interessa massa. I la gent del 80, que són molt fidels als protocols, al que és estructurat i organitzat, doncs es posen molt neguitosos si veuen que les coses no funcionen. I així podríem parlar de cada generació. La generació del 60 és una generació molt ideològica, és una generació que l'important són les idees, que no m'enredin, això és l'important, lo significatiu, i aleshores, clar, un dels 70 i un dels 60 també poden tenir dificultats, perquè als dels 60 els agrada que les coses estiguin molt clares. I els dels 70 ens movem una mica amb un cert nivell de confusió i naveguem bé, perquè és el nostre, està una mica dispersos, està al núvol. Abans que es descobrís el núvol aquest virtual, els dels 70 ja feia temps que hi estàvem, ja navegàvem per aquí, perquè d'alguna manera necessitàvem treure'ns pressió del damunt. Aleshores, després venen els dels 90, que aquí n'hi deu haver-hi una colla, i la generació dels 90 és una generació que dubta extraordinàriament. Tot els fa dubtar, els dels 90. Hauria de fer això o hauria de fer l'altre? Això és millor o això seria millor? I aleshores aquest dubte també els paralitza. I després la generació del 2000 és una generació que observa. Estan allà, a vegades són com uns ulls grans que miren el que passa i en funció del que passa intervenen, no intervenen, s'impliquen, no s'impliquen. Cada generació està perfecta. Ve d'una història, es constitueix amb una realitat i d'alguna manera amb unes necessitats i com a generació està perfecta. Però clar, ha de conviure amb les altres generacions. I això ens obliga a generar una dinàmica, un treball de complicitats entre generacions que ens permetin entendre i sortir d'aquests ensurts que moltes vegades la quotidianitat ens porta. Aquest dematí estava en una escola i els explicava que una vegada vaig estar treballant en un grup i la secretària de l'escola era de la generació dels 80, la directora era de la generació dels 70 i la cap d'estudis era de la generació dels 90. I em deia, ara Carles, després d'escoltar-te, entenc per què he tardat 6 mesos a aconseguir comprar una impressora. Això ho deia la dels 80. Diu, perquè quan ja ho teníem decidit, llavors sortia als 90 la cap d'estudis i deia, però estàs segur que aquesta és la millor? Llavors, quan la dels 90 estava convençuda, la dels 70 deia, però no en trobaríem una de més barata? I 6 mesos per comprar una impressora que valia, em sembla, uns 30 o uns 40 euros. Aleshores, això és una exageració, però quantes coses ens poden passar? Amb detalls. Què implica la vida d'un claustre, d'una organització, d'un equip en el dia a dia? Doncs milers i milers de decisions. Prenem un munt de decisions i aquestes decisions les prenem a través de la nostra generació. És a dir, l'impuls natural ens apareix en aquesta dinàmica de la que nosaltres venim. Per què posem els 15 anys? Perquè els 15 anys és la transició entre la infància i el món adult.
és una època en la que estem com a esponges perquè tot el que som ho posem en dubte. El món és com si ens el haguessin girat. I aleshores construïm una realitat a partir d'aquest moment. I per tant, tot el que passa en el món, en el nostre context proper, i el que passa en el món en general, que està molt globalitzat, ens afecta d'una forma profunda. I ens marca, és com que ens posa una marca, una forma d'entendre la vida. L'exemple més clar és quan passem de l'any 1989 al 90, cau el mur de Berlín. I aleshores, abans del mur de Berlín, tot era, abans que caigués el mur, és o ets d'una àrea socialista o ets d'una àrea capitalista. Naixies i una mica era molt fàcil triar, però a partir de la caiguda del mur de Berlín el món canvia, ja no hi ha un o altre, el món s'ha de reinventar. I aleshores la generació dels 90 neix sistèmicament amb aquest moviment de reinventar-se i per tant genera una gran inquietud, uns grans dubtes. La generació dels 90, sempre ho dic, és una generació que els pares i mares llegeixen llibres de pediatria abans de tenir fills. És una cosa impressionant. A una persona dels 80 no se li acudirà mai, perquè diu, quan tingui un fill ja m'espavilaré. Però els dels 90 diuen, no sigui que m'equivoqui, ho haig de fer-ho molt bé. I aleshores s'esforcen en fer aquest moviment. Si voleu, és una exageració això, però si ho mireu en detall i analitzeu situacions concretes dels vostres àmbits de treball, veureu com això passa. Per tant, una de les eines que nosaltres utilitzem pel treball en equip és la intel·ligència transgeneracional, comprendre aquestes dinàmiques, que no solament ens afecten a nivell d'equip, també imagineu-vos que els pares que us venen als centres són bàsicament ara pares dels 80 i dels 90. Els pares dels 80 esperen una cosa diferent dels pares dels 90. Els pares dels 80 normalment demanen més resultats. Però el meu fill aprèn mates o no? Perquè això que em dius és molt maco, això de l'hort, això de les escoles verdes, està fantàstic, però sortirà amb un bon domini de la llengua, de les llengües estrangeres, de les matemàtiques? En canvi, un pare o una mare dels 90, en general, et pregunta, i el meu fill és feliç a l'escola? Com li van les relacions? Està bé amb els seus amics? Se sent integrat a l'aula? Aquesta és la preocupació bàsica dels pares. Aleshores, amb aquests pares, sí, parles-hi de matemàtiques, però el que volen saber d'entrada és si realment això està cobert. Aleshores, hem de viure en una espècie d'esquizofrènia. Hem de dir què és el que aquest pare necessita i vol escoltar i què és el que necessita aquest. I per tant, amb uns i amb uns altres els haurem d'encarar la cosa d'una forma diferent. Encara que estiguem parlant de la mateixa etapa dels mateixos nens. Aleshores, això requereix d'aquesta capacitat d'adaptar-nos a aquestes realitats que són, d'alguna manera, contextuals. Bé, podeu preguntar el que vulgueu, O sigui, jo engego aquí la màquina i tinc durant molta estona, però si algú necessita preguntar alguna cosa o vol fer qualsevol suggerència, només cal que aixequi la mà. Hi ha algú que vulgui dir alguna cosa de tot això? És difícil, que algú digui alguna cosa, però bueno, per provar-ho no hi perdo res. De fet, si algú pregunta alguna cosa, sempre genera una oportunitat de conversa que per mi és molt interessant. Segur que ningú vol preguntar res? Doncs me'n vaig al tercer aspecte, que té a veure en relació a això del treball en equip. Realment, la idea és com podem crear un espai de complicitat. Hi ha una de les lleis importants de la teoria general de sistemes, que és una paraula estranya, que es diu la totalitat, però que és molt clara en aquest sentit. La idea de totalitat és que el tot, el conjunt, sempre és més gran que la suma de les parts. Què vol dir això? Amb un exemple sobre la família està molt clar. Un home i una dona decideixen tenir un fill o una filla, i neix la criatura. Aleshores, és 1 més 1 més 1, teòricament fan 3, però sistèmicament fan 4. Per què? Perquè és el pare, la mare, la criatura
i el sistema familiar que s'ha generat. I normalment aquest quart element, aquesta suma, que és més gran que la suma, o sigui, aquest resultat que és més gran que la suma de les parts, normalment no la tenim en compte. I què ens passa? Que nosaltres entrem a la nostra aula i diem, mira, a mi que no m'atabalin. Jo a la meva aula faig el que em dóna la gana. Hi ha prous merders i prous complicacions i prou control, però jo a la meva classe la disfruto i vaig a la meva. Doncs males notícies. No funciona això. Per què? Perquè quan jo entro a la classe estic al servei de les criatures, de la tutoria o de la tasca que haig de fer, de les famílies a les que estic acompanyant els seus fills i filles, i a la vegada estic al servei d'algú més gran que és la comunitat de l'escola. Si ens poguéssim posar això a la barretina, ens estalviaríem una quantitat de problemes extraordinaris. Nosaltres estem al servei d'algú més gran que la classe o algú més gran que l'específic que fem. I com que ens devem aquest servei, hem de fer un acte de generositat de tal manera que ens hem de poder mirar les coses amb una perspectiva més àmplia, més inclusiva, que permeti generar aquestes complicitats. M'explico? Perquè aquest és un punt bàsic. Treballar en equip no vol dir que tots els que estem en l'equip estem d'acord amb tot, sinó que tots els de l'equip estem mirant al servei d'algú que és més gran que el propi i lo individual. I si féssim això, s'acabarien una quantitat de problemes extraordinaris. Deixaríem dir alguns aspectes que no són tan rellevants. Seria interessant conversar això, perquè segurament hi ha moltes cunyes que podríem d'alguna manera matisar, però és bàsic. Jo encara estic esperant que algú aixequi la mà, però ja ho veuré. És fonamental aquest tema, d'acord? Aleshores, fixeu-vos, nosaltres generalment ens movem amb expectatives, no? Anem a aquesta escola pensant, m'ha tocat, imagineu-vos que em toca aquesta escola, no? Hosti, m'ha tocat aquesta escola, però aquesta escola peca d'això, li falta això, entrem ja amb una mirada sesgada, pensant que és una cosa determinada i després ens en trobem una altra. No, quan anem a una escola, el nostre pensament, el nostre enfocament és jo vaig a posar-me al servei d'algú més gran. Ja fixeu-vos, ni tan sols aquesta escola, sinó a la comunitat i al sistema educatiu. És com més poso la mirada en algú més gran, més humil em faig i més eficaç em torno. Com més acoto la mirada, més reactiu estic i més conflictes se'm generen. Veieu aquest assumpte? No sé si el compartiu o no, però d'entrada aquesta és una idea que des del nostre punt de vista és fonamental. Bé, i entro en el tercer punt, que és la intervenció educativa. I aquí m'hi estendré una mica perquè ens sembla que ara és un aspecte clau, bàsic també. I nosaltres, com us deia abans, tenim una llarga tradició pedagògica, sabem un tou de coses de pedagogia, però en aquest moment hi ha coses que estan transformant absolutament aquesta realitat. I jo faig referència a dues o tres d'aquestes mirades. I una de les mirades té a veure amb la neurobiologia. És, d'alguna manera, de fa molts anys, nosaltres sabem que existeixen uns processos maduratius. Montessori parlava de les etapes de maduració sensible, Piaget parlava de les etapes evolutives, etc. Però ara la neurobiologia no solament ens confirma això, sinó que ens dona alguns detalls que són ben importants. I, per exemple, un dels aspectes importantíssims que ens dona la neurobiologia i de la que nosaltres ens fem ressò és que totes les criatures del món neixen amb una estructura interna que està catapultada cap a l'èxit. Totes, menys aquelles que tenen una problemàtica neurològica, fisiològica, orgànica i que per tant neixen amb un cert dèficit que necessitaran compensar o complementar. La resta
està destinada a tenir èxit. I tenir èxit vol dir a desenvolupar les seves competències, les seves capacitats, el que com a éssers humans nosaltres hem estat desenvolupant durant tots aquests anys que ens han precedit, que són moltíssimes coses, són moltíssimes possibilitats. Traduït d'una forma que alguns mestres diuen molt sàviament, l'infant és capaç, no el fem capaç, no el capacitem a través de la intervenció de l'ensenyament o de la intervenció educativa. Capaç. De lo que ens hem de cuidar és de no espatllar-lo. I això canvia absolutament la perspectiva de lo que implica un acompanyament educatiu. I per què dic això de no espatllar-lo? No perquè tinguem una mala intenció, sinó perquè moltes vegades les nostres pràctiques fan que això passi. I per què? Perquè som intervencionistes. Anticipem. Volem anar més de pressa del que va la biologia. Creiem que com que el cervell infantil és tan plàstic, si li ensenyem les coses abans i amb més quantitat, aprendrà més de pressa i millor. I això és una fantasia infantil de les més grosses. Sí? Per què? Perquè no solament naixem amb una estructura interna catapultada cap a l'èxit, sinó que hem de fer unes etapes de maduració. Si ens les saltem, vol dir que hi ha aspectes bàsics del desplegament del sistema nerviós i de les capacitats, diríem, dels recursos que tenen els infants, que nosaltres no els hem desenvolupat, no els hi hem permès explorar. I aleshores, quan els necessitaran, no hi podran accedir-hi perquè no hi són. Posaré un exemple polèmic. Llegir abans dels 6-7 anys. Clar, vosaltres direu, si poden, és clar que poden. Però sabeu per què poden? Per dues coses. Una, perquè tenen un sistema nerviós molt plàstic i són adaptatius. I dos, perquè ens estimen. Ens estimen profundament, tant els pares com amb els mestres. I aleshores, si tu li dius a una criatura que està més o menys endreçada, que està més o menys equilibrada, que té uns recursos familiars i culturals estables, i tant que aprendrà. Però ho farà per nosaltres. Si algú es creu que ho fa per ell mateix, va arreglat. Per què? Perquè en els 4 i 5 anys no hi ha necessitat de desenvolupar còdics que d'alguna manera són culturals i estructurats. Perquè el món simbòlic és un món que funciona a un altre nivell. I aleshores necessitem que explorin el món simbòlic perquè a l'explorar el món simbòlic desenvolupen les bases que després necessitaran per estructurar el pensament cognitiu i recursos. Però no ho dic jo, això, No us penseu que m'ho invento. Això ho diu la neurobiologia i ho diuen una quantitat d'autors extraordinari. Aleshores, hem de ser prudents, hem de ser més humils, hem d'estar més centrats en el que és l'infant i no el que és prescriptiu o el que ve imposat per les pressions socials, polítiques, administratives, etc. Vaig a dir una frase que és vàlida per tothom. Ningú està equivocat. Sí? Els infants no estan equivocats, nosaltres no estem equivocats, l'administració no està equivocada, però que no estiguem equivocats no vol dir que no estiguem despistats. És a dir, no estem equivocats perquè el que fem respon a alguna cosa que es mou. Però que es mou amb nosaltres no vol dir que sigui el coherent o el necessari. Per això diem que no estem equivocats. Però d'alguna manera tenim que assumir la responsabilitat que ens otorga la nostra feina de saber què és el que toca en aquest moment desenvolupar amb les criatures. Jo sempre poso l'exemple d'un elefant. Un elefant
neix després de 20 i pico mesos de gestació, una passada. Neix, i què és? És un elefant en miniatura. Però en miniatura, però fa meravelles. Al cap de molt poca estona es posa de 4 peus, es posa d'aixecar. Al cap de poca estona comença a buscar ell l'aliment i al cap de pocs dies segueix a la manada, segueix el grup d'elefants. Fantàstic, eh? Però sabeu què farà l'elefant amb tota la seva vida? Es farà gran, és com si l'inflessin amb una manxa, es farà gran, ocuparà un gran volum i es reproduirà. I punto. No fa res més. Un ésser humà, una cria humana, neix, no podria viure ni mitja hora sol, però el seu límit no és conegut. Encara no coneixem el límit de l'ésser humà. Per tant, fixeu-vos, naixem amb una gran fragilitat, amb una gran dependència, però no tenim límit a la nostra vida. I quina és la condició? No és el programa, eh? El programa que porta cada criatura quan neix està actualitzat fins a l'últim segon de la vida de l'espècie. Necessitarà un context que estigui a l'escolta del que realment necessita per desplegar aquesta competència. Sí? Això és fonamental. Aleshores, tenim el repte, a diferència dels elefants, el seu programa és un programa que representa molt senzill. Nosaltres tenim un programa molt complex perquè implica la interacció amb el medi, implica la interacció amb els adults. Aleshores, fixeu-vos, això ens posa en una tessitura que l'important no són els infants. Els infants no tenen cap problema. L'important són els adults. L'important són els pares i mares. L'important som nosaltres, els educadors i les educadores. Totes les persones que en un punt i d'alguna manera faran un acompanyament a aquestes criatures. Aquests són els importants. Per què? Perquè si els acompanyants estem en el lloc que ens toca estar i fem el que ens toca fer, les criatures no tindran cap problema. Algú pot dir, hosti, Carles, vas molt fort, no? Estàs molt bac. Doncs sí. Per què? Perquè cada vegada ho veiem més clar. I clar, fixeu-vos, què diu la mirada sistèmica? La mirada sistèmica diu tot el que existeix està en contacte. Totes les coses estan en connexió. Per tant, les criatures, per molt fràgils i dependents que siguin, estan en contacte amb tot allò que els rodeja. Però increïblement, fixeu-vos, no solament estan en contacte amb el context de vida del sistema familiar o del context escolar, també estan en contacte amb allò que forma part de la seva història, de les seves arrels familiars. Hi ha un principi fantàstic de la física que es diu l'entrellaçament, que explica que quan dues parts de la matèria han estat en algun moment en contacte, encara que per algun motiu es separin, continuen vinculades per sempre, indistintament de l'espai i el temps que les separi. És un principi impressionant. Ara imagineu-vos com a éssers vius, que venim d'un llinatge, d'una espècie, d'una família, com no hem d'estar vinculats amb tot allò del que nosaltres venim. Dit d'una forma molt més senzilla. El que li va passar al nostre avi, a la nostra àvia, al nostre besavi, a la nostra besàvia, continua estant vigent i present en aquest moment, encara que nosaltres no els hàgim conegut o no en tinguem cap informació. Aquest dematí també explicava a l'escola. Si algú us pregunta, si algú us digués, tu estàs d'acord en que el nostre cos és bàsicament un 70 o un 80% d'aigua, què contestaria? Sí, què contestaríeu? Que sí. Però contestaríem que sí contra el que diu la nostra vista. Lògicament.
perquè només cal que ens palpem o que ens mirem i difícilment podem entendre que som el 70 o el 80% d'aigua. I ho som. Està més que demostrat. I a més ens han convençut, però no ho veiem. Ara, quan nosaltres diem que aquesta criatura o el nostre fill o qui sigui pot estar vinculat amb algú que és més llunyà que els propis pares o que no coneix i que d'alguna manera no té cap informació, ens costa de creure. Quan en realitat tot forma part de la mateixa energia i de la mateixa dinàmica. No hi ha res, no hi ha cap llei en l'univers que no serveixi per la matèria, que no serveixi pels humans, que no serveixi per qualsevol àmbit de la vida. Per tant, d'alguna manera, la importància de com nosaltres ens ubiquem com a adults garanteix el benestar dels nostres fills i dels nostres alumnes. Això vol dir canviar, donar-li la volta a la mirada. És allò com els pares generalment què fem? No, que el nostre fill estigui bé. El més important és que el nostre fill estigui bé, que les coses li vagin bé, que no tingui problemes. Doncs no ho estem enfocant bé. Si volem que el nostre fill li vagi bé, cuidem a la nostra parella. O si no la tenim per algun motiu, per la raó que sigui, mirem-la amb bons ulls. Perquè això sí que és una condició de benestar. El fet que nosaltres com a pares ens mirem amb bons ulls, que ens ubiquem com a pares, que ocupem el nostre lloc, que gestionem les nostres històries, això els hi garanteix a ells el benestar. Perquè el que necessiten els fills per, d'alguna manera, projectar aquesta estructura interna és que els pares estiguem ben ubicats, que els educadors estiguem ben ubicats. I si no, us ho dic molt en sèrio, els fills i els alumnes ens cuiden, s'ocupen de nosaltres. Clar, direu, no, sí, Carles, que jo tinc una a la classe, tinc uns elements, això no se li pot dir cuidar, doncs nosaltres li diem cuidar, mira per on. Perquè quan un alumne ens veu despistat, diu, no, aquest jo l'arreglaré. Clar, i un diu, però Carles, jo tinc dret a estar despistat. Oh, clar, un dia sí, però un curs no, perquè no em paguen per estar despistat. Sí? Oh, però Carles, és que tinc molts problemes. Bueno, doncs soluciona'ls. Sí? Per què? Perquè sabem que si no resolem els assumptes que ens corresponen a nosaltres, les criatures estan totalment en sintonia amb aquest moviment que nosaltres portem. Us poso un exemple que poso sempre. Esteu amb la vostra parella o amb qui sigui, al vespre, fregant els plats, acabant de preparar el sopar. El vostre fill o la vostra filla està 2 habitacions més enllà, amb la porta tancada, la televisió a tope, jugant amb la Nintendo o amb la màquina que sigui de moda, perquè ja no me les conec. I, de cop i volta, a la conversa que teniu amb la vostra parella o amb qui sigui, canvieu el to de veu. Hi ha un assumpte que és una mica pelut, un assumpte que no teniu resolt, que us inquieta, que us genera malestar. Al cap de 5 segons, el vostre fill o la vostra filla està allà. I diu, tinc set. Aleshores tu li vas a donar aigua i si detecta que és una falsa alarma, diu, no, m'he equivocat, no és important l'assumpte. Quan tu et gires a donar-li l'aigua, ja no hi és. Però si és interessant el que està passant, diu, aquí hi ha tomàquet, sí? Aleshores diu, ara tinc pipi, ara no sé què tinc, i no es mou d'allà. Per què? Perquè intenta controlar què és el que ens passa. Sí? Això ho fan tots els nens del món. I nosaltres som uns ingenus. Li donem interpretacions rares a tot això. Sí? Necessita més atenció. Carai! Els nens no necessiten l'atenció dels adults. Si els adults estem en el lloc que ens correspon. Necessiten atenció per gestionar coses bàsiques de la vida. Però la majoria de coses les saben resoldre sols. Ara, si veuen que nosaltres estem despistats, aleshores, esclar que necessiten l'atenció, però perquè ens posem en marxa, perquè ens activem. Sí? Bueno, tot això és polèmic, suposo, oi? Però és interessant. Sí? Estic intentant
mostrar-vos com des d'aquesta mirada, des d'aquesta perspectiva, necessitem donar-li la volta a unes quantes coses, trencar unes quantes creences, mirar-nos les coses des d'una altra perspectiva. Al final, empoderar-nos del paper que ens correspon com a pares i mares, com a educadors, com a professors, com a educadores. Neurobiologia. I encara em deixo una cosa important, i és una de les coses que la neurobiologia ens ha mostrat en els últims anys, és la importància d'una cosa que en diem la membrana. Les membranes. Tradicionalment hem dit que el més important que té una cèl·lula és el nucli, perquè el nucli és la computadora central de la cèl·lula. Però resulta que no. Que resulta que si agafes el nucli d'una cèl·lula i el treus de la cèl·lula continua vivint durant una estona. O sigui, al cap d'unes hores es morirà. Però hi ha una cosa que no pots modificar ni un mil·límetre, i és la membrana. Si tu canvies qualsevol dinàmica d'intercanvi proteic a la membrana, la cèl·lula es mora immediatament. I aquesta idea és una idea molt interessant, perquè vol dir que tot el que té a veure amb el creixement, perquè la vida s'origina quan la cèl·lula desenvolupa una membrana semipermeable. En el moment que les cèl·lules van tenir aquesta membrana, es va produir la diversitat de la cèl·lula i això va portar la diversitat de la vida. Per tant, la membrana és constitutiva de la vida. I aleshores, què és el que hem de fer en els espais educatius o en els espais d'acompanyament? Crear espais d'intercanvi entre les experiències interiors i les experiències exteriors a les criatures i als joves i a les persones. Vol dir que el que regeix la dinàmica de creixement no és l'exterior. El que regeix la dinàmica de creixement està dins, però perquè es pugui desenvolupar hi ha d'haver-hi una dinàmica d'interacció en què s'estableixi una coherència entre el que ofereix l'exterior i el que necessita l'interior. I aquestes membranes són de molts tipus. Com generem un espai d'aula? Com generem un espai de relació amb les famílies? Com generem un espai de comunicació entre els col·legues? Com tot el temps estem intentant buscar un grau de coherència, perquè aquest grau de coherència és el que ens dona l'equilibri, l'estabilitat, el benestar. La felicitat té a veure amb el grau de coherència que jo sento entre el que visc internament i el que passa fora de mi. Quan nosaltres som adults, tenim una capacitat de regulació, tenim una capacitat de prendre consciència, de tenir iniciatives, de transformar. Però quan ets un nen, no tens aquesta capacitat. I és el medi el que té que gestionar i afavorir que aquesta coherència que el nen necessita sentir, nosaltres la puguem garantir. Expectatives sobre el que haurien de fer els fills, un excés de control, un excés de sobreprotecció, un excés d'anticipació, fan que aquest nivell de coherència caigui en picat. I això serà fruit, o serà d'alguna manera el detonant d'una sèrie de malestars i dificultats. Fracàs escolar no té a veure amb una capacitat amb una dinàmica de competències cognitives. Té a veure bàsicament amb una capacitat de gestió de relacions entre el que realment necessita una criatura i allò que li ofereix el context. I no podem demanar-los a les criatures de l'any 2015 coses que eren funcionals fa 20 o 30 anys, perquè les seves necessitats han canviat. I d'alguna manera hem d'entendre que som nosaltres qui ens hem d'adaptar a aquests canvis i no les criatures que s'han d'adaptar a un sistema que en aquests moments comença a ser obsolet. No és una crítica, ni és un despreci, ni és dir és que ho estem fent malament. No, no. És un punt de partida perquè ens empoderem mirant en la direcció que necessitem desenvolupar per generar possibilitats d'èxit pel futur. Bueno, hauríem de conversar una mica, no? O què? Perquè jo vaig com una moto, i ja us deu estar bullint el cap amb tot això. Però continuo, sí? Sí. Ens facis... A veure, primer, moltes gràcies per tot el que estàs dient. Penso que és molt difícil parlar
de tots els aspectes tan rics i variats, i ho estàs integrant tot d'una manera molt extraordinària. Però jo m'estic preguntant tota l'estona, aquesta pedagogia sistèmica que en dieu, d'on prové, per situar-me una mica, perquè així com has parlat de lluny de tota la importància i el valor que ha tingut les pedagogies diferents del segle XX, que hi ha hagut figures, a on arrenca això, per ajudar-me? És una pregunta bàsica, sí. Moltíssimes gràcies. Fixeu-vos, la paraula pedagogia sistèmica. La pedagogia, d'això en sabem bastant. De sistèmica en sabem menys. Però, clar, ens hauríem de remuntar als anys 29, quan Bertrand Laffy defineix la teoria general de sistemes, i aleshores la teoria general de sistemes és una teoria que explica com funcionen els fenòmens de l'univers, i aleshores, arran d'això, ja diríem com s'extrapola a altres àmbits. Per exemple, un dels àmbits que es va empaltar més ràpidament d'això és l'ecologia. Entendre que la vida es produeix amb ecosistemes, que el que forma part d'un ecosistema està en total interacció, i tot el tema de cadenes tròfiques, sostenibilitat, etc. I que, per tant, per exemple, els australians diuen, hosti, no tenim conills a Austràlia. Que són macos els conills, eh? I van i porten els conills a Austràlia. I què passa? Que a Austràlia no hi ha depredadors de conills. I què els hi passa? Els conills els hi desertitzen el territori. Per què? Perquè ningú se'ls jala. Es reprodueixen a una quantitat i a una velocitat tan astronòmica que desertitzen el territori. Què han fet? Hosti, la van vessar, perquè van pensar que podien interferir en l'ecosistema sense que tingués conseqüències. I tot està en interacció. Les cadenes tròfiques dels animals a la natura són autorregulables. Tots els processos de vida, hi ha una part dels processos de vida que és d'autorregulació. Però si tu et saltes la norma, aleshores crees un conflicte. Una altra de les aplicacions més clares de la teoria de sistemes és Internet. Internet és el paradigma, és la cibernètica, la computació, Internet és un dels elements que d'alguna manera ha disparat més la tecnologia i el canvi dels últims anys. I després hi ha un canvi molt substancial en el món social que és la teràpia familiar sistèmica. La teràpia familiar sistèmica diu que si una criatura, una persona, és portadora d'un símptoma, esquizofrènia o el que sigui, abans la cultura deia és que aquest individu sistèmica diu ei, aquesta persona viu en un context social, està en relació i per tant si ell està expressant alguna cosa, en situacions de conflicte dins de la família, veuen les pautes d'interacció entre les parts del sistema i en protocols això, que d'alguna manera aquell que porta l'etiqueta d'esquizofrènic deixi de necessitar, perquè l'esquizofrènia no és de l'individu, sinó del sistema. Aquestes són una mica les alertes. I després això porta les familiars, les constel·lacions familiars porten cap a aquesta mirada traduïda a l'educació. Això és en 2 minuts, perquè d'alguna manera pugueu veure que aquesta banda té un llarg recorregut també. I ara li afegim lo multidimensional, que té a veure amb això que estic explicant ara. Neurobiologia, doncs anem a les neurociències també. I quedem-nos amb un detall de la neurociència, que és la dinàmica del funcionament dels 3 cervells, que jo ara no explicaré, però només diré una cosa. Fins fa 4 dies, abans que sortissin les contres de La Vanguardia o que sortissin publicats alguns articles o alguns llibres de neurociència, tothom pensava que emoció i cognició eren 2 coses separades. La neurociència diu, ei, que no, que això forma part, són 2 cares de la mateixa moneda, que no es dona emoció separadament d'una cognició,
ni cognició separadament de l'emoció, que són dues coses que es donen a la vegada. I aleshores diem, ostres, hem estat fent educació emocional durant uns anys i resulta que el que hem de fer és un altre tipus d'educació. Perquè no podem parlar d'educació emocional, perdoneu. Parlem d'educació. I dins de l'educació es mou lo emocional, lo cognitiu, tot a la vegada, tot està barrejat, tot es dona alhora, que és la gran complexitat. Per què fem reduccionismes a l'educació? Perquè volem controlar els resultats. Cada vegada que ens allunyem de la complexitat de la vida, fragilitzem els aprenentatges. Ei, vosaltres direu, Carles, doncs tela marinera els polítics que tenim, no? Dintre de 4 dies no farem ni geografia, ni història, ni plàstica, ni música, ni art, ni res de res. Farem matemàtiques i llengua. Punto. Durarà 4 dies. No patiu, no us preocupeu. Està destinat al fracàs més absolut, perquè quan més controlem i quan més simplifiquem la realitat, més ens enfonsem en el fang. Però això, des de l'Edgar Morin, Maturana, hi ha una quantitat de científics que ens expliquen això de fa anys impressionant. Bueno, ja hi arribarem. Ara, d'alguna manera, anem descobrint noves possibilitats que ens fan mirar cap a una perspectiva més esperançadora en el futur. Però necessitarem empoderar-nos perquè quan hi hàgim arribat al fons de tot, ens agafi ben preparats per poder reeixir. Ens estem preparant, en realitat, preparant per un moment que serà més favorable. Hi ha unes granotes, que no me'n recordo com es diuen, que viuen en terrenys que durant uns mesos hi ha aigua i durant molts mesos hi ha una sequia extraordinària. I sabeu què fan aquestes granotes? Quan intueixen que s'ha acabat l'aigua, s'enterren a un nivell de profunditat i diuen, mira, aquí la humitat no s'acabarà. Es fiquen allà dins, ve la sequera, elles estan allà a la humitat. Senten que torna la pluja, tornen a sortir. Una mica la vida és això. És quin tipus d'estratègia genero per poder sobreviure a situacions difícils, però sense perdre la connexió amb la realitat. Perquè en el moment que sigui oportú i necessari, aleshores nosaltres puguem usar aquestes eines i aquestes mirades que estem ara desenvolupant. És una exageració, és una metàfora, no us l'agafeu al peu de lletra, però d'alguna manera té un cert sentit. És com aquell que diu, no, Carles, és que jo a l'escola sóc l'únic que em miro les coses així. Bueno, doncs tranquil, fes el que puguis, ja es donarà una oportunitat millor. I si no, pren decisions sobre això. Hem de fer-nos responsables del que nosaltres decidim i fem. Hi ha algú que diu, oi, Carles, això em sona a culpes. A mi, jo diria que la mirada de la pedagogia sistèmica, de culpes no ens en sentireu parlar. Per què? Perquè no serveixen per res. A nosaltres ens agrada parlar de responsabilitat. Assumeixo jo la responsabilitat que em toca, amb allò que em toca fer en aquest context, en aquestes circumstàncies? Sí, perfecte, no, doncs espavila't. És una decisió pròpia. I ho diu, no, és que jo, Carles, tinc un context que és un desastre. Sí, i res és casualitat. Per què estàs en aquesta realitat? Oh, Carles, és que ets molt punyetero. Doncs sí. Per què? Perquè nosaltres construïm la realitat que volem tenir. I vosaltres direu, no, Carles, perquè a mi m'ha tocat això, a mi em van enviar aquí, el meu pare és d'aquesta manera, la meva àvia també. Sí, és la vida que t'ha tocat. I ara què fas amb això? Et queixes? T'enfades? Protestes? O dius, amb això tiro endavant i faig alguna cosa interessant? És molt fàcil tirar pilotes a fora. Dic, oita, això és culpa de la paral·lela que no sé què, això és culpa dels pares que tal, això és culpa d'aquesta criatura que és un hiperactiu, això... És molt barat, això. És baratíssim.
O miro i dic, què haig d'aprendre d'això? Què haig d'aprendre d'aquesta família que m'ho posa tan difícil? Què haig d'aprendre d'aquest nen o aquesta nena que em desmunta la classe? Què haig d'aprendre d'aquest col·lega que passa de tot? Què haig d'aprendre? Perquè us ho heu preguntat mai? Nosaltres ens dediquem a ensenyar a les criatures perquè aprenguin. I quan vam deixar nosaltres d'aprendre? El dia que nosaltres deixem d'aprendre, no ens podem dedicar a la nostra feina. El dia que nosaltres deixem d'esturar-nos per alguna cosa que passa a la classe o que ha passat en el nostre context, més val que ens dediquem a una altra cosa. Perquè si deixem d'esturar-nos o deixem d'aprendre, no podem acompanyar processos de creixement. No n'hi ha prou amb tenir una carrera o amb saber coses. Es necessita una actitud. I aquesta actitud, em disculpareu, en som responsables perquè ens paguen per fer una feina, per acompanyar criatures i desenvolupar possibilitats de futur. Aleshores, ens ho hem d'agafar el toro per les banyes. I un dirà, tens raó, Carles, però em costa. Doncs aleshores parlem-ne. Parlem-ne. Per què et costa? Què és el que fa difícil que no puguis agafar el toro per les banyes? És que tinc una... Hi ha coses de la vida que em costa sostenir. Bé, parlem-ne. Per què? Què és el que passa? Per què et costa sostenir alguna cosa de la vida? És que... I aleshores comencem a descobrir alguna cosa que és inherent i important per nosaltres, però que no està resolt, no va quedar resolt en el seu moment. Doncs per dedicar-nos a aquesta feina d'acompanyar ho hem d'aclarir. No avui, no demà. Tenim molt de temps. Però no podem deixar-ho per... ja vindrà. Perquè els nens i nenes que tenim a l'aula, els joves que tenim a l'aula, ho necessiten avui. I el que avui no fem no construeix el demà. Aleshores hem d'assumir aquesta responsabilitat. I això té molt a veure amb la neurociència, amb aquesta dimensió de les dinàmiques emocionals i també amb una cosa que és peculiar de la mirada sistèmica, de la pedagogia sistèmica, que és aquesta idea del que serien les emocions adoptades. Nosaltres sabem molt bé que tenim emocions primàries, emocions secundàries, però fins que Bert Hellinger no ens ho mostra, no connectem amb una cosa que en diem emocions adoptades. I d'aquí les adoptem, al sistema. I us poso un exemple, tenim temps relativament petit, però us poso un exemple. Jo, quan soc petit, qualsevol nen, quan és petit, un dia es queda tancat en una habitació, va a casa d'uns amics amb els seus pares, es queda tancat en una habitació, a les fosques entra perquè tafaneja, se li tanca la porta, no arriba el llum, no coneix l'habitació, no sap sortir. I què li agafa? Una por extraordinària. Aquest nen, no el senten fins al cap d'una estona, aquest nen, quan posteriorment a la vida, sensació de por, la seva por, l'ha experimentat, l'ha construït, i per tant diu, això que em passa és com aquella vegada que era petit i em vaig quedar tancat en un quarto fosc. Però hi ha persones que tenen aquesta por i no l'han viscut. És raro. Jo tinc la mateixa por que el que es va quedar de petit tancat en una habitació a les fosques, però a mi no m'ha passat. D'on ve aquesta por? I si resulta que l'avi d'aquest nen va estar amagat en una cova, petita, fosca, humida, durant un temps perquè si el trobaven el mataven? Com va viure l'avi aquesta situació? Com va viure l'àvia que sabia on estava l'avi i que sabia que si venien i el feien delatar, a la millor el descobriria? Aquesta por es va quedar instal·lada en el sistema familiar i queda com un patró, una matriu emocional que com que estem connectats indistintament de l'espai i el temps, en un moment algú més endavant es connecta i viu la por com si fos seva. És un assumpte que a més el deixaré aquí i no hi aprofundiré perquè no tenim temps. Però d'alguna manera és perquè veieu aquesta dimensió
de com lo emocional transgeneracional ens afecta. Hi ha una cosa molt important. Com a mestres, com a educadors i educadores, a nosaltres no ens toca investigar això. No, nosaltres no som terapeutes. No investiguem el que els hi passa a les famílies i a les criatures perquè els hi passi el que els hi passa. Però si podem percebre, si tenim la sensibilitat de connectar-nos amb que hi ha coses que escapen a la consciència, segurament quan mirem aquella família que actua amb els seus fills d'una manera no massa endreçada, podem imaginar-nos que en alguna cosa que ells no han construït i que porten inconscientment del seu sistema. I només connectar amb aquesta imatge fa que la nostra mirada canvi i que tinguem un altre tipus d'interacció. Ens ajuda a no ser tan reactius. Ens ajuda a no prendre'ns les coses com si fossin personals. Aquesta mare que arriba al dematí a l'escola tira la cavalleria per sobre perquè resulta que el dia abans li han estripat la bata a la seva filla. No és contra nosaltres. No ho fa contra el mestre, la mestra. Ho fa perquè necessita demostrar que ella és una bona mare. Perquè potser en el seu sistema l'àvia o la besàvia no van ser mirades amb bons ulls perquè per algun motiu es va considerar que no ho estaven fent prou bé amb els seus fills. I aquesta mare sent el pes d'alguna manera d'aquest retret. I aleshores, sí o sí, ha d'aconseguir que a la seva filla tot li vagi bé. No és personal. Aleshores, d'alguna manera, imagineu-vos quantes possibilitats hi ha de poder canviar, de poder transformar la nostra mirada per mirar les coses d'una forma més diàfana, sense tantes contaminacions. I aleshores faig un salt i me'n vaig. D'aquestes 3 idees, que encara m'he deixat unes quantes coses, la relació amb les famílies, el tema del treball en equip, el tema de la intervenció educativa, pedagògica, només nombro, les intel·ligències múltiples. O sigui, tenim un tresor extraordinari que ens diu que no solament tenim a les criatures tenen un programa biològic catapultat cap a l'èxit, sinó que totes les criatures són intel·ligents en alguna cosa. I per tant, tots els temes d'autoestima, tots els temes de fracàs escolar, ens els podríem estalviar en una part si miréssim quina és la intel·ligència que cada criatura és capaç de desenvolupar. Però salto i me'n vaig, per tancar-ho, a quines serien les actituds que al nostre entendre són bàsiques des d'aquesta mirada de l'educació emocional, educació sistèmica multidimensional. I la primera és la confiança. La confiança vol dir que hi ha una frase que diu que l'èxit en els diferents nivells de la vida és directament proporcional a la confiança que nosaltres hi dipositem. Recordeu que nosaltres creem la realitat que vivim i que igual que la creem la podem canviar. Amb la confiança tenim una clau extraordinària, tenim una clau d'accés a l'èxit. Però necessitem dipositar-la en nosaltres mateixos, en els companys, en els infants, les seves famílies. Una altra actitud fonamental és l'escolta, la capacitat d'escoltar més enllà del que és visible, més enllà del que és lògic, més enllà del que ens diuen les paraules. Darrere de cada gest, de cada frase, de cada acció, de qualsevol cosa que faci una criatura, hi ha una informació encriptada. Tenim un problema d'analfabetisme, però no dels alumnes. Nosaltres som analfabets en la capacitat de desencriptar les informacions que els infants ens mostren. Necessitem desenvolupar una altra sensibilitat, una altra capacitat de mirar en lo profund, amb lo que és sutil, amb lo que no és tangible. Tenim que passar d'una cultura de la densitat a una cultura de lo sutil. En lo sutil es mouen unes forces extraordinàries. Una altra actitud és el respecte, el coneixement a cada una de les persones de la comunitat. Quan un mestre està en una escola, quan un infant està en una classe, quan un pare està en la comunitat de l'aula, quan un té un... No és casual.
la vida l'ha posat perquè faci una funció. I si ens hi barallem, no entendrem mai quina és la funció. Si intentem comprendre i prendre consciència de què ens està mostrant això, se'ns obre una quantitat d'oportunitats extraordinària. Una altra actitud bàsica és l'estorar-se, abans ho dèiem. Estorar-se, sorprendre. Amb què em sorprendrà aquesta criatura? Amb què em sorprendrà aquest company? Amb què em sorprendrà la classe? Procés d'estorament permanent. Una altra actitud bàsica és l'alegria. Nosaltres necessitem gaudir del que fem per fer disfrutar els nostres alumnes. Si perdem l'alegria, mal assumpte. Una altra actitud bàsica és l'agraïment. Agrair el que passa com una oportunitat perquè d'alguna manera puguem evolucionar alguna cosa. I una bàsica per pares i educadors és la presència. Estar presents, mostrar la nostra essència. El que més valora un fill dels seus pares no és ni la quantitat de coses materials, ni el temps que dedica, ni les paraules boniques que li diu. Són els temps de presència qualitativa. Sentir que el pare o la mare estan amb ell indistintament de qualsevol circumstància, de qualsevol cosa que hagi passat. I ho tanco amb 4 grans que nosaltres entenem que hauria de desenvolupar l'educació. Un objectiu és tot el que fem a l'aula té que estar vinculat amb la vida. Cada minut que dediquem a l'aula a una cosa que no està vinculada amb la vida és una pèrdua de temps. Per què? Perquè el que necessiten les criatures és créixer en els seus processos vitals. No respondre a inquietuds curriculars o a inquietuds d'altres tipus, sinó sintonizar amb el batec profund de la vida. Un altre objectiu és l'escola, els espais educatius han de ser espais de construcció de biografies. Que les criatures sentin que el seu pas per aquests espais els ha permès conèixer a si mateixos. Que quan acabin diguin, aquest sóc jo, aquí m'he construït una part de la meva vida. I no solament des de lo individual, sinó també des de lo social, des de la dimensió de l'espècie, usant, coneixent, desenvolupant tota la tecnologia, tota la cultura, tots els estris, tot el coneixement que la nostra espècie ha desenvolupat, posant-la al servei d'aquest desplegament biogràfic i comunitari. El tercer gran objectiu és la convivència, la inclusió. L'escola no és un espai per fer un dia de la pau. L'escola és un lloc per generar la pau. El futur, l'èxit de futur de l'espècie passa per aconseguir ànimes i cors que es focalitzin cap a una pau que sigui perdurable. I tenim un repte extraordinari amb això. I un quart objectiu té que veure l'escola és un espai generador de somnis. Quan l'ésser humà perd els seus somnis, deixa d'interessar-se per la vida. I en aquesta vinculació amb els somnis hi ha una cosa molt important que és l'escola és un espai on polim talents, no on desenvolupem repeticions, sinó on afavorim que els talents de cadascú brillin de la millor manera possible. Aleshores, bé, he anat com una metralladora, sí? Ràpid, contundent, sense matisar, però jo espero que en aquest temps que hem compartit es creïn petites llavors. Sí? Mireu, poseu-li el nom que vulgueu. Digueu-li pedagogia sistèmica, digueu-li educació sistèmica multidimensional, digueu-li com vulgueu. És igual, no importa. El que importa és que realment
creem espais de conversa, espais de comunicació, on aquest bategar de la vida i aquesta sintonia coherent, aquesta harmonia coherent entre el que viuen les persones, els infants, i nosaltres també, des del nostre interior i allò que nosaltres generem i compartim en l'exterior, estiguin en consonància. Jo estic convençut que cada una i cada un de vosaltres esteu fent aquesta feina d'una forma extraordinària. No estaríeu aquí, no us dedicaríeu a el que es dediqueu ni dedicaríeu aquest temps per compartir aquest cicle de conferències i quantitat d'activitats de formació. Ja que hi som, ja que hi dediquem el temps, ja que hi dediquem l'esforç, anem a submergir-nos a un altre nivell que ens permeti descobrir coses que són extraordinàriament apassionants i que transformaran el món que encara tenim per conèixer. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Profunditat i tants camins per explorar que ens hem quedat amb ganes de saber més. No sé si algú vol fer una pregunta. Ha set una xerrada de molta sensibilitat. Vinga, Araceli. Bueno, m'ha encantat, sí. Bueno, tenia moltes ganes d'escoltar-te i de conèixer una mica què és tot això. Per-vos m'he deixat 200.000 coses en el tinter. Mireu si nosaltres creiem tant en això que hi ha una idea, avui, fixeu-vos, avui és una idea boja, però dintre de 10 anys serà la cosa del món. Nosaltres, aquesta història del núvol, sí? Que tenim un núvol virtual, que tenim la informació allà, que en realitat no és un núvol, no ens equivoquem. Són mils i mils de quilòmetres, bueno, mils i mils no, cents de quilòmetres de màquines que estan a la Terra, i que generen una quantitat de contaminació energètica brutal. Però bueno, aparentment tenim un núvol aquí on tenim la informació, però n'hi ha un altre de núvol, i aquest sí que és virtual. Però és un núvol en el que hi ha tota la informació de l'espècie, de tota la nostra història. És un camp d'energia, una cosa que nosaltres en diem un camp d'informació. I ens podem connectar amb aquest camp d'informació només prenent la decisió de connectar-nos. És a dir, si nosaltres volem treballar amb els infants, els romans, els egipcis o el que van fer no sé quina part de la història, només cal que ens connectem a aquest núvol on hi ha tota la informació de la història i la cultura de la humanitat. Direu, és raro això, Carles, és una bogeria. Bueno, en recordeu-se'n, dintre de 10 anys ja veureu com això no és tanta bogeria. Per què dic això? Perquè aquí no podem. Això és un camp d'informació postís. Perquè fos un camp d'informació ens hauríem de posar en una rotllana. Hauríem de generar una àgora. Hauríem de tenir un model de foc on ens reuníssim, al voltant del que ens reuníssim, per parlar de les coses que són importants per la vida. I en aquest sentit, l'escola, l'aula, és una àgora per fer això que tu dius, per crear converses entre el que jo soc com a individu, el que som la comunitat com a éssers socials i el que som com a espècie. Encara és molt més complexa, molt més, diríem, com atrevit o suggestiu pensar en aquesta dimensió. És que no podem imaginar-nos una altra realitat que no sigui social, perquè nosaltres formem part d'una comunitat, formem part d'un sistema, formem part d'una xarxa de relacions. Aleshores, si no creem espais on puguem potenciar aquest fet, aleshores el que fem cau en un sac foradat. Lògicament els nens aprenen, però aprenen a què? Aprenen a desinteressar-se. Els nens de parvulari d'educació infantil que tenen biblioteques a la classe, racons de biblioteca, i que van autònomament a llegir a les biblioteques, que se senten en un sofà, en una butaca i miren llibres i no els obliga ningú. Si els comencem a apretar perquè aprenguin a llegir i a escriure quan no els hi toca,
Quan arriben a tercer de primària no llegeixen, no tenen cap interès en llegir. Quan és un requisit humà, forma part de la nostra cultura. És una necessitat llegir, no és un imperatiu escolar. Però si no ens espavilem, si no som capaços de crear els contextos que afavoreixin el desplegament d'aquestes necessitats que són pròpies de l'espècie, aleshores ens tiren pedres al nostre terrat. Per tant, tot el que serveixi per crear una conversa, per compartir una reflexió, per intercanviar idees, per gestionar instruments entre diverses persones, per inventar-nos noves maneres d'usar els instruments, per inventar nous instruments, per crear cada vegada una cultura més complexa, més àmplia, més mirant cap al futur, benvingut sigui. I en aquest sentit tenim pràctiques a l'escola, des de la psicomotricitat a un nivell, la filosofia, el projecte Escolta'm, els projectes servei, mils de coses, els projectes de treball. Tenim un tou de possibilitats als ambients. No ens ho acabem. Com a estratègia no ens ho acabem. Però al meu entendre, i amb això jo he focalitzat l'atenció, no és tant l'estratègia, sinó la filosofia que hi ha al darrere, el que mou l'estratègia. I podem aplicar una estratègia sense filosofia i no serveix de res, encara que l'estratègia sigui molt bona. En aquest sentit, el que necessitem és comprendre què és el que mou profundament l'ànima de les persones, què és el que ens ha impulsat a desenvolupar-nos com a espècie, a arribar tan lluny. No som els millors depredadors. Ens hem desenvolupat perquè som l'espècie que més estima i que més capaç és de cooperar. I aleshores hem de crear un canvi de cultura. I direu, oita, el que passa a Ucrània, el que passa no sé on, a Àfrica, és un mal exemple. Sí, forma part de l'espècie, forma part del camí del nostre procés d'humanització. El Carbonell, l'antropòleg, diu, encara no som humans del tot, encara ens falta un bull. I aquest bull té a veure amb un mal ús del patriarcat. La manera en com el patriarcat ha agafat el poder i d'alguna manera ha convertit, diríem, les relacions en conflictes, en guerres. Però com diu Maturana, estem caminant cap a una societat ni matriarcal ni patriarcal, una societat matrística, en què la dimensió de lo masculí i lo femení d'alguna manera entraran en una comunió en la que podrem aprofitar el que cada una d'aquestes energies aporta. En el fons, tal com diu un amic nostre, en Jordi Vilaseca, la pedagogia sistèmica és una pedagogia de la reconciliació i de l'esperança. I me n'haig d'anar. M'haureu de disculpar, perquè m'esperen en un altre lloc i anem justos a temps. Gràcies per la teva pregunta i gràcies per la vostra atenció.